Meridiana s'ha convertit en una gincama. A la Meridiana s'està pensant fer el carril bici pel centre. Si teniu previsió de fer un institut, en quin moment el fareu o el començareu a construir? Està molt plena la sala. De fet, m'han dit que han hagut de tancar perquè no hi cabem més gent. Em sap greu. Us passo ja el micròfon a vosaltres. Moltes gràcies per ser aquí. Nosaltres som família d'aquí del Segre i res, doncs el Timus vol fer un obsequi. El que estem intentant és que es treballi a les escoles tota la temàtica LGTBI de lesbianes, gais, trans, bisexuals. Simplement volem fer una proposta que és que Barcelona sigui una zona segura pels infants LGTBI. És a dir, que la idea seria que s'implantés aquest programa d'Escola Rainbow a totes les escoles de Barcelona. El meu tema és el de les persones que són com jo, que no som immigrades, que no som blanques, però que també formem part d'aquesta ciutat. Fer-nos existir, però també aprofitar i també treure una mica d'estereotips i negativitat sobre els immigrants. O sigui que vull aprofitar allò del company perquè augmentar la diversitat. Amb el tema de l'AVE i de l'estació, per exemple, que ja sabem que hi ha l'estat pel mig i que són, hi ha moltes coses, però jo trobo que tots els voltants d'aquesta zona l'Ajuntament ho ha deixat molt de banda. Des de fa 10 anys estem parlant de la pacificació i humanització de la Meridiana. Això és un problema molt greu, que estem parlant de contaminació. Aquí ens estem sobrepassant tots els límits i continuem amb això i posem parades en cobertes d'autobusos a la Meridiana. No volem això. Esclar, si no arreglem això, d'en què ens serveix els 65 quilòmetres de bicicletes que fan perquè no hi hagi contaminació. Aquí a la Meridiana passa l'H8. Aleshores, quan esperes l'autobús, com que venen aquests autobusos de fora i tots desembarquen allà, no pots estar a la parada perquè t'entitxucaries del fum, perquè ells no paren, eh? No paren el motor, fins que ha baixat tota la gent. Gràcies per la proposta de Barcelona Zona Segura per infants de famílies LGTBI. Em sembla preciosa i estic totalment a favor. Gràcies per animar-te a parlar. La que has parlat d'introduir el tema de la diversitat també amb el tema d'orígens i cultures. Volem ser una ciutat on tothom se senti igual en drets i en oportunitats i que pugui fer el seu projecte de vida amb absoluta llibertat i respecte. Lo de la zona d'obres molt deixades té a veure amb el que després deia el representant de l'Associació de Veïns amb les obres de la Sagrera. És veritat que hi ha una petita bona notícia dels darrers temps, no? Que hem aconseguit que es reactivin les obres, que igualment va per llarg, però que es reactivin. Creiem que la gran autopista de la Meridiana ha de canviar, o sigui, que no hi han d'haver autopistes a les ciutats i que hem de disminuir els cotxes a la nostra ciutat. Hi ha moltes motos a Barcelona, les motos són necessàries per la mobilitat de Barcelona, però per què han d'estar aparcades la majoria a la vorera? I no hi ha manera de que tinguem o traguem l'aigua clara de quan es fa aquest acabament del parc de la Pegaso. Trobem que està poc utilitzat i poc aprofitat. Instituto para la Sagrera. Queremos que esté aquí, en el entorno de la Sagrera, que es lo que estamos defendiendo desde hace tiempo. I ja que veig que també hi ha molta proposta d'institut, potser et dono una idea, potser un pèl descabellada, però podríem fer el 30 passos institut-escola. Als nens i nenes ens agrada molt jugar a futbol. A la plaça d'Assemblea de Catalunya hi ha un lloc de sorra molt gran i podríem ficar ja dues porteries per nosaltres o algo. D'un club d'aquí de vòlei de Sant Martí i bueno, en pocos quilòmetres a la redonda creo que es el único pabellón que hay. Y bueno, básicamente hay goteras cada vez que llueve. Nos hemos caído varias personas. Nadie nunca ha venido. En invierno sacamos humo por la boca y todo del frío que hace. Y en verano, pues básicamente nos asfixiamos.
allò del club de vòlei queda apuntat i, en general, que fan falta equipaments pels esports també i per la gent jove és a tota la ciutat i a tots els barris. I sobre l'institut, que ha sortit a diverses intervencions, estem totalment a favor de fer l'institut. Posem el solar, en l'escola que es deia abans hem posat els mòduls, però la construcció l'ha de fer la Generalitat de Catalunya. Nosaltres no podem fer el que li pertoca a la Generalitat. I també contemplem el tema de l'Institut Escola, que és una cosa que s'està fent ja a altres barris. El tema del Parc del Pegaso. Sé que efectivament s'ha de fer un replantejament global del Parc Pegaso, no? Perquè és un tema que està deixat des de fa temps i que fa falta una intervenció, que això sí que està previst pel següent mandat. Motos no a la vorera, totalment a favor. Hi ha tres pilots que s'han ficat anuncis i se'ls ha dit als motoristes que al cap d'un temps es multarà per efectivament començar a baixar les motos a les voreres. Moltes gràcies per passar aquesta estona aquí. Seguiu estimant així el barri, seguiu defensant-lo i només així farem una Barcelona millor. Moltes gràcies.